la Terra continua essent, perquè no s'hi ha introduït cap element legislatiu corrector, continua sent un element d'inversió, per tant d'especulació. Tothom pot comprar terra agrícola, sigui pagès o no ho sigui, a diferència del que passa a França, que aquesta qüestió de la terra està molt ben regulada legislativament i la terra agrícola és per ser treballada, no per especular-hi, i per tant ha de fer cap a mans dels pagesos i, no, i si no a mans de la SAFER, que és una mena de banc de terra que tenen organitzat a nivell de tot l'Estat. Aquí no. I llavors què passa? Doncs que molta terra continua a mans d'inversors o d'antics propietaris que l'han anat, que han anat passant de pares a fills, i llavors això comporta que hi hagi encara molt arrendament, fins i tot parceria en el sector de la vinya, residus en definitiva del sistema feudal, que no hi ha hagut cap voluntat política en cap règim de superar-ho com ha fet França, per exemple. Com a sindicat hem parlat amb tots els governs de diferents colors i signes des de l'inici de la recuperació de l'autonomia l'any 80, però sempre els hi ha semblat que aquest era un tema, el de la tinença de la terra, que era un tema conflictiu, que havia creat conflictes històricament, i penso que no és veritat, perquè fins i tot la legislació de la Segona República en el marc autonòmic, és a dir, la famosa llei de contractes de conreu, de conflictiva no en tenia res, prova de que un partit moderat com era Unió Democràtica, que s'havia constituït l'any 31, doncs hi va votar a favor, no? O sigui que és un tema tabú perquè volen que ho sigui. El fet és que ara s'està produint coses absurdes i injustes, com pot ser que part dels nous regadius del canal del Segarra-Garrigues o de l'Algerri-Balaguer, que són regadius que arriben molt tard i es troben amb una població envellida i sense continuïtat generacional, que part d'aquests pagesos, inclosos en els plans de regadiu, obligatòriament, han de pagar també obligatòriament una quota en funció de les hectàrees que passen de sequer a regadiu. Com que això molta gent no pot assumir-ho perquè per l'edat i perquè no tenen fills que continuïn, doncs aquestes terres van venudes. Anys enrere, qui les hauria comprat? Les hauria comprat un altre pagès per eixamplar la seva explotació. Però com que ara els pagesos del voltant es troben en la mateixa situació que el pagès que vol vendre, doncs van a parar aquestes terres a mans d'inversors, d'especuladors, i eixamplen la tinença de la terra a mans d'especuladors. I això és dolent. La Unió de Pagesos es va constituir a les acaballes del franquisme, per tant encara en plena clandestinitat, amb la intenció de recuperar aquell sindicalisme que havia estat tan fort a Catalunya, tan arrelat abans de la guerra, fins al 39, amb la desfeta, i que era unitari, independent i democràtic. I bé, això ha permès que amb els anys i les lluites esdevingués pràcticament l'únic referent sindical agrari de Catalunya. Els objectius és la defensa col·lectiva dels interessos de la pagesia que anomenem familiar, és a dir, pagesos que poden ser propietaris, arrendataris, parcers o masovers, però units per una mateixa característica, que és el treball directe de les explotacions agrícoles i ramaderes. Això ho diferenciaria d'absentistes, d'inversors. Per això quan demanem una reforma de la PAC
i de totes les polítiques agràries, les que són competències dels estats, també orientada només a potenciar la pagesia familiar, és per això, perquè dins el sindicat només hi tenim pagesos que treballen directament les terres i les granges. Aconseguir l'estabilitat del pagès a la terra. Això passa, d'una banda, pel tema de la tinença de la terra, vull dir que un pagès arrendatari per ser o masover es troba a precari, per tant, en una situació d'inestabilitat que hipoteca les inversions que s'han de fer damunt la terra, hipoteca la continuïtat generacional. I d'altra banda, no n'hi ha prou amb això, sinó que hi ha d'haver un planejament territorial que provoqui l'estabilitat en les zones agrícoles. No pot ser, com ha passat recentment, que en una zona en teoria superprotegida, com és superprotegida urbanísticament, com és el Baix Llobregat, el Parc Agrari, doncs surti l'oferta d'un inversor especulador, l'Adelson, per Eurovegas, i automàticament totes les institucions diguin que sí. Que sí, perquè la història de sempre, llocs de treball i tot això. Això és el que no pot ser, perquè llavors és una protecció falsa. No pot ser que aquí al Maresme tinguem protegides zones agrícoles pels plans d'ordenació municipals i doblement pel PEDUS, pel Pla Director Urbanístic del Sistema Costaner, que és una doble protecció, però que en canvi doncs, tinguin la gosadia de proposar introduir altres usos que no tenen res a veure amb l'agricultura. Això crea inseguretat, inestabilitat i realment el que acaba és degradant l'agricultura d'una banda, però la professió d'altra, no? I la professió, si no assegures la professió, els fills i els nens no continuaran. I llavors això fa que hàgim arribat a un 1% justíssim d'actius agraris. Un 1% és molt poc, és molt poc. Per garantir la sobirania alimentària i una producció de qualitat i segura, que vol dir ecològica, es necessitaré més actius. Probablement entre un 5 i un 10%, perquè depèn, és a dir, que tot i fer-ho ecològic, l'agricultura pot ser mecanitzada. No es poden utilitzar adobs químics, pesticides, però en canvi sí que es poden utilitzar tots els avenços. I en el cas del cereal, que és el sector de producció més mecanitzat i per tant més productivista, jo penso que aquests nivells de productivisme es rebaixarien una mica, perquè les males herbes s'haurien de treure manualment, però no vol dir que això comportés utilitzar el doble d'actius agraris, en el cas dels conreus molt mecanitzats. En el cas de l'horta, sí, perquè l'horta hi ha el tema sobretot de l'herba, que és molt complicat i que vol molta mà d'obra, i potser sí que necessitaria el doble d'actius. Però jo penso que, malgrat tot, en un país desenvolupat, amb un suport tècnic que és imprescindible, i això vol dir assessorament tècnic, però també recerca, molta recerca de caràcter públic i molt assessorament al camp i molta experimentació també, potser amb un 5% de població activa n'hi hauria prou, fora suficient. Garantint, però, la continuïtat. Això és molt important, No n'hi ha prou de dir, tenim un 1% de pagesos, sí, però quina edat tenen? De mitjana, més de 55 anys? Malament. Malament perquè aquest 1% baixarà a la meitat d'aquí 5 anys. Aquesta és la clau de volta de la qüestió en els països desenvolupats.
Les polítiques agràries s'haurien de canviar a dos nivells. A nivell d'Unió Europea, perquè no pot ser que segueixin subvencionant, regalant diner públic als més rics, els que no el necessiten en definitiva, que segueixin regalant diner públic a gent que no són pagesos, i que en canvi doncs, la pagesia real, el que realment és pagès, tingui un tracte discriminatori. I a nivell, per tant, això s'ha de canviar de dalt a baix. I probablement això comportaria un estalvi de diner públic molt important. I d'altra, doncs, a cadascun dels estats, en funció de la seva situació real, no té res a veure l'agricultura de Catalunya amb la d'Holanda, doncs fer un vestit a vida de les necessitats de cada territori. I per això té sentit que hi hagi dos nivells de política agrària. Un comunitari, a nivell d'Unió Europea, i que n'hi hagi un altre que segueixi sent competència de cadascun dels estats membres. I això vol dir la política d'estructures, la política de modernització, la política d'incorporació de joves, de formació, d'assessorament tècnic, estructures. En definitiva, que és igual que dir modernització. Really? Els transgènics han penetrat amb molta força, massa, jo diria únicament en un sector, que és el del panís, el blat de moro. Per què? Perquè és un conreu important a Catalunya. En canvi, per exemple, un altre sector que hauria pogut penetrar és la soia, però de soia hi ha una producció testimonial, vaja, ni se'n parla. I llavors ha estat aquí. Ha penetrat amb força, molts pagesos hi han caigut de quatre grapes, perquè els ha semblat que això reduiria els costos de producció a partir de poder utilitzar un transgènic resistent a les males herbes, cosa cada cop més discutible, perquè estem comprovant com amb 6 o 7 anys d'anar aplicant sempre, sembrant el mateix transgènic i aplicant-hi el mateix herbicida, el glisofat, doncs que hi ha herbes, com és lògic, que s'han tornat resistents a aquesta herbicida. No? Si les multinacionals s'haguessin trencat més el cap i haguessin ofert, per exemple, una gamma de 5 o 6 herbicides, potser aquesta resistència hauria costat més de produir-se, a la llarga també. Perquè això ja, aquí estem utilitzant herbicides des de fa 50 anys. I ho tenim més que comprovar. Hi ha tot un seguit d'herbes que es tornen resistents i que són justament aquestes, seguint les lleis de la selecció natural, les que es reprodueixen més. Per tant, això es veia venir. Però mentrestant, el negoci funciona. El negoci no pel pagès, per Monsanto i altres multinacionals. I per tant, jo ho veig molt malament. Aquí les administracions públiques hi han col·laborat directíssimament, i això ha fet que molts pagesos que haurien pogut tenir dubtes i reserves abans d'entrar en aquest terreny, doncs hi han entrat. No han trobat altres resistències que les pròpies de la societat civil, no? O sigui, som el que sembrem i totes les organitzacions pròpies de la societat civil que ens hi hem oposat, doncs, frontalment. Però de moment s'han sortit amb la seva. Sí, com sempre, perquè al capdavall guanyar-se o no guanyar-se la vida no depèn tant del que et puguis estalviar en cost de mà d'obra per treure herbes o per eliminar-les amb altres fórmules que hi són, sinó que depèn del preu. Si el preu del... I això són preus de mercat internacional, perquè això sí que està ja fa anys. Els cereals sí que estan globalitzats ja fa molts anys. Per tant, si el preu és bo, amb transgènics o sense transgènics, t'hi guanyaràs la vida. Perquè al capdavall, el transgènic no és més productiu. Si amb els transgènics s'hagués aconseguit incrementar la productivitat per hectàrea, llavors sí, llavors hi hauria aquí un element positiu de cara a la renda del pagès. Però com que això no és veritat, no és cert, ni ho diuen, tampoc, ni gosen dir-ho, que els transgènics siguin més productius.
doncs llavors és el mercat mundial que determina la renda dels pagesos. No és veritat que l'agricultura i la ramaderia ecològica no puguin garantir les necessitats alimentàries de la població, perquè al capdavall l'agricultura va ser ecològica a casa nostra fins pràcticament al 1960, fins fa 50 anys. Què vol dir? Que fins llavors es passava gana? Home, sí que es passava gana, però per altres causes, eh? Era la postguerra, l'estraperlo i tota l'especulació que hi havia amb els aliments. Però jo recordo que aquí al Maresme el nivell de productivitat que s'havia aconseguit amb conreus que llavors eren molt importants, fins i tot per l'alimentació humana, com és per exemple les patates, que era el conreu més important d'aquí del Maresme, doncs el que s'aconseguia per hectàrea sense utilitzar cap pesticida, per tant, el nivell de productivitat era el mateix d'avui. O sigui, les patates, amb algunes varietats que encara es conserven d'aquella època, com la Red Pontiac, o altres que s'han introduït noves, els holandesos, que són els grans seleccionadors de patates, doncs el nivell de productivitat és el mateix. És el mateix. Qui diu, un altre exemple, els tomàquets, que és una producció important a l'estiu aquí, doncs haver aconseguit amb varietats autòctones i sense pesticides el 1960 o 59 5 quilos per planta, això és un disbarat. I això no ha estat superat amb varietats híbrides i amb utilització de pesticides i adobs químics. Really? Aquí a Mataró, les cooperatives de consum abans de la guerra havien aconseguit comercialitzar aliments, bàsicament, productes alimentaris, la Unió de Cooperadors, i havien tingut una quota de mercat de potser el 50% del que es venia en una ciutat de 30.000 habitants. Importantíssim. Avui, malauradament, el pes, degut al franquisme, que ho va trinxar, no?, intencionadament. No s'ha recuperat el pes que havia tingut abans de la guerra, però ara hi ha més aviat una recuperació de cooperatives de consum, que són associacions de membres, de consumidors petites. O sigui, si anéssim a Barcelona, veuríem que hi ha moltíssimes cooperatives amb 30-40 socis només, que tenen uns espais mínims llogats generalment, que els costen pocs diners, que no tenen gent contractada, que ho fan amb voluntarisme als vespres i que per tant han aconseguit el contacte directe de pagesos, productors, pagesos i ramaders amb aquestes cooperatives, una relació directa sense intermediaris i que fa que el producte, que generalment sempre és ecològic, arribi al consumidor a uns preus raonables. Degut a això, que s'han eliminat aquells 2, 3 o a vegades 4 intermediaris que hi ha en la resta dels processos de comercialització. I això és un èxit. Potser ho provocarà, o ho facilitarà, o ho posarà fàcil, la crisi. Aquesta crisi que no se superarà, diguin el que diguin, fàcilment, i que potser això doncs serà un incentiu perquè la gent ens tornem a organitzar, a associar en estructures simples, senzilles, barates de mantenir, i jo penso que sí, que anem per aquest camí. La necessitat incentivarà la solidaritat, com ha passat sempre, en el fons, no? Els rics no van ser mai solidaris. De fet, la PAC, des del seu establiment o definició en el Tractat de Roma, el 57, no va
pretendre mai l'autarquia del que llavors se'n deia el mercat comú. És a dir, ser autosuficients amb tot. Sinó incrementar la productivitat, aconseguir un nivell superior. És a dir, jo penso que sense utilitzar aquesta paraula en el fons, el que volien era la sobirania alimentària. I llavors, establir tractats bilaterals amb altres països del tercer món perquè ells també poguessin introduir els seus productes al mercat europeu sense en cap moment distorsionar-lo. En el fons, la política de preus i mercats, això, l'antiga PAC ho feia possible, perquè hi havia una protecció dels preus agraris per garantir els interessos dels pagesos, però també un altre llindar, un altre llistó per garantir els preus dels consumidors i el control de la inflació. Per tant, era més lògic aquella PAC que l'actual. Almenys no regalava calés a qui no els necessitava. En el marc d'aquella política era fàcil que es poguessin introduir productes de la perifèria, del tercer món, que se'n diu, sense que distorsionessin els preus del mercat interior a la baixa. Perquè també a la baixa no els hauria servit de res a ells. És a dir, vendre, encara que sigui produït amb costos de producció més baixos que aquí, però vendre a preus rebentats en el si de la Unió Europea, pocs ingressos hauria significat això pels països productors i exportadors. Really? Amb la política actual la cosa és més complicada, perquè sovint el que fan productes, per exemple, hortalisses produïdes a baix preu, a baix preu per costos de producció més baixos. Al Marroc, diguem-ne tomàquets o mongeta tendra o el que s'està, o cítrics, sí que poden acabar distorsionant i acaben distorsionant, per exemple, el Mercabarna, no? O sigui, quan arriben grans afluències de tomàquets del Marroc, no exportats per marroquís, sinó produïts i exportats per empreses europees instal·lades allà per aprofitar bàsicament mà d'obra barata, el que acaben és rebentant el preu dels tomàquets produïts al Maresme o Baix Llobregat. S'hauria de trobar els mecanismes reguladors per evitar això, no prohibint l'exportació d'aquests països que poca cosa tenen per exportar, sinó establint mecanismes de regulació com els que existien amb l'antiga PAC. I això és possible fer-ho, eh? Noruega té un nivell de subsidis agraris amb l'objectiu de que les agricultures i ramaderies menys productives, que són les del nord del país, per tant, dels territoris més freds, garanteixin que el pagès no se'n vagi. És a dir, que l'objectiu dels subsidis a Noruega són fixar, mantenir pagesos en el territori i, per tant, mantenir uns territoris cuidats i equilibrats. En el fons, jo penso que els objectius de la PAC derivada del Tractat de Roma també eren aquests. Amb l'actual sistema de subsidis, no, perquè això és l'especulació pura i dura. I només cal veure els llistats de qui s'està beneficiant d'aquests subsidis, que sovint no són pagesos. Per tant, els objectius del Tractat de Roma s'han pervertit i s'han traït. Really? Que em diguin que la duquessa d'Alba o el senyor Balló, grans terratinents, reben, doncs, poden arribar a rebre un milió més d'un milió, de què va, ja són milions d'euros l'any, a canvi de no res. Perquè si en canvi l'objectiu d'aquests subsidis fos dir, molt bé, a vostè li pagarem una quantitat, hauria de ser un pacte, a canvi de que professionalment vagi evolucionant cap a l'agricultura i la ramaderia ecològica, per exemple, això tindria un sentit.
Però, esclar, aquest pacte només es podria fer amb pagesos, amb professionals, però fer-ho amb propietaris, que la terra no saben a vegades ni on la tenen, això és absurd, és car, ho hem de pagar entre tots, i no aconsegueix els objectius que haurien de ser la millora de l'agricultura i la ramaderia i la diversificació de les produccions i sobretot la seguretat alimentària, és a dir, bueno, tot va lligat, no? Agricultura de proximitat, sobirania alimentària, tot aniria en un mateix paquet, però no s'està afavorint això, en absolut, al contrari, s'està distorsionant. Tots els països desenvolupats, també ho hauria de fer els Estats Units, si no ho fa, esclar, haurien d'acceptar la importació d'una part de productes de l'anomenat tercer món, no? Però, esclar, com garanteixes que aquests productes els han produït els propis pagesos d'allà i, per tant, que la plusvàlua anirà per millorar les seves rendes? No és així, és que generalment el que, amb l'excepció de l'Estat d'Israel, que sí que la producció i l'exportació estan en mans de pagesos, a la resta del món són pagesos cada cop més convertits en assalariats, en jornalers d'empreses del primer món. Mentre això no es canviï, la distorsió la tenim assegurada, garantida, i les rendes de la pageria del tercer món no s'incrementaran, no milloraran. Really? És la pràctica econòmica que s'utilitza des de les grans guerres comercials dels anys de la Gran Depressió, això es va inventar llavors, als anys 30, per poder exportar a vegades per sota de costos de producció. Com que el mercat, degut a la Gran Depressió, el mercat mundial va quedar paralitzat, ningú no exportava res perquè no hi havia compradors que ho poguessin pagar, doncs llavors van treure's del cap el gran invent als països més industrialitzats, justament, d'exportar subvencionant les exportacions. I això feia que un cotxe es pogués vendre per sota el que havia costat produir-lo. Això, sí, en certa manera, aparentment va reactivar el comerç, aparentment, però en el fons la solució a la crisi no va ser el dúmping, sinó va ser la Segona Guerra Mundial, perquè estaríem a arribar a la guerra, no? És una pràctica condemnada a nivell d'intel·lectuals, d'economistes. No hi ha cap economista que utilitzi, que justifiqui la pràctica del dúmping. Però justament s'utilitza en l'agricultura. Europa, descaradament, són les anomenades restitucions a l'exportació que van néixer ja a partir del moment en què, als anys 70, hi va començar a haver excedents. Per exemple, en cereals. Gràcies a la PAC, França es va convertir en el segon productor mundial i, per tant, exportador de cereals. Però com que la protecció de la Unió Europea feia que els cereals aquí a dins anessin a preus molt superiors al mercat mundial, no es podia exportar, perquè els nostres productes no eren competitius. Llavors van treure del cap les, no van gosar numerari dumping, sinó restitucions a l'exportació, que és el mateix. Pagar-te la diferència que hi havia entre el preu del mercat interior i el preu del mercat mundial. Estats Units no ho fa d'una forma tan descarada, però és igual. Els pagesos reben ajuts directes a la renda que els fa ser més competitius. I llavors, com que amb aquest sistema americà, que en el fons, si ho anem a mirar, és més racional que l'europeu, els preus dels productes agraris es mantenen molt baixos en el mercat interior dels Estats Units, llavors, per exportar-los, ja no necessiten el dumping, sinó que ja són competitius, però amb ajut. Really? Fins avui jo penso que ha estat negatiu. No ha servit per
regular res d'aquests problemes que he plantejat fins ara, ni tampoc per fer possibles unes veritables relacions nord-sud, és a dir, entre el primer món i el tercer món. Jo penso que realment no ha estat un organisme, com sempre sol passar, al servei de tothom i sobretot de dels països en vies de desenvolupament, sinó de les grans potències econòmiques, no? I està així, això. Jo, a nivell mundial, s'haurien de replantejar tots aquests organismes, començant pel Banc Mundial, no? I continuant amb la OMC, l'Organització Mundial del Comerç. Perquè, si no, els països més febles, les economies més febles, estaran sempre amb desavantatge, amb inferioritat, respecte a les grans potències del nord. I això, de moment, no s'ha canviat. Bé, hi ha la introducció i consolidació, des de fa una colla d'anys ja, de les grans cadenes, de les grans superfícies, que cada cop tenen una quota de mercat superior, més gran. Per contra, el pes del comerç, del petit comerç al detall, que sempre hem anomenat botigues, ha anat minvant, fins al punt de que avui el botiguer, com el pagès, el botiguer tradicional, com la pagesia, no té continuïtat generacional i plega. I llavors aquestes botigues o es tanquen definitivament o es traspassen xinesos, pakistanesos, marroquís, que en algunes barriades d'aquí Mataró gairebé avui ja tenen la majoria d'aquest petit comerç minorista. Però és clar, jo penso que la part de lleó se l'enduen les grans cadenes comercials, els grans hipermercats, que a la vegada tenen les seves fonts de proveïment. I molts d'aquesta cadena ja no passen per Mercabarna, ja no passen pels mercats centrals, sinó que van directament a la producció, ja sigui associada o no, sigui cooperatives o no. I llavors s'estan fent els amos del mercat, del gran mercat. Ja ho he dit abans, l'única forma de contrarrestar aquest poder és a partir altre cop de cooperatives. Encara que siguin petites cooperatives. Perquè a la vegada, si contacten directament amb el pagès, contribuiran també aquestes petites cooperatives a la consolidació d'explotacions agràries familiars. Bé, aquí hi ha hagut transformació dels productes, no? Tot això està també adquirint cada cop més quota de mercat. En aquest cas, pel canvi d'hàbits alimentaris, no? Que no se sap bé què ha estat primer, si l'ou o la gallina, no. Tots aquests productes no han aparegut en el mercat a partir d'una demanda de la societat, sinó al revés. La societat s'hi ha acostumat, o ens hi hem acostumat, a partir de trobar-ho en el mercat. Vol dir, primer hi ha hagut l'invent de Kellogg's fa 100 anys als Estats Units i tants altres, o la Nestlé amb la gamma de productes que té. I sí, però això ja és una altra història. Si ens hem acostumat definitivament a menjar d'una altra manera i no volem canviar els hàbits, això tindrà cada cop més quota de mercat, esclar. Depèn, en la ramaderia doncs, hi pot haver una pseudo-cooperativa com és la de Guissona, o bé grans empreses, societats anònimes, com pot ser Terradelles, Osona, o pot ser doncs, els grans pinsaires que van entrant, que primer han muntat el negoci de la producció integrada, en la ramaderia bàsicament, però que després també elaboren. Vull dir que jo penso que Terradelles deu ser integrador de pagesos i a la vegada un gran elaborador de productes de xarcuteria, per exemple, o de pizzas, no?
és això. I a la vegada, cada cop més aquests complexes agroalimentaris lligats més a multinacionals agroalimentaris. La Revolució Verda va aparèixer i es va incentivar des del primer món, des dels països més desenvolupats, Estats Units al capdavant, en teoria per desenvolupar les agricultures del tercer món, però a partir del model del primer món, oblidant-se, per exemple, que l'Índia en aquells moments, que va fer la seva Revolució Verda, devia tenir un 95% de la població agrària, pagesa, que per tant no necessitaven comprar tractors americans de 200 cavalls, perquè tenien gent suficient per seguir llaurant amb animals. Va ser introduir la mecanització, els fungicides, els pesticides i els adobs químics en uns països que no necessitaven això. Que, és a dir, haurien d'haver promogut un model de desenvolupament propi de les qüestions, de les estructures i de les necessitats d'aquests països del tercer món. I no va ser així. I d'aquí, penso jo, el fracàs de la Revolució Verda en el tercer món. Consisteix en certa manera, en exportar l'especialització que en determinats països del primer món ha funcionat, com podria ser, per exemple, se m'acudeix posar el model de l'Argentina. L'Argentina era, fins fa no massa anys, un model d'agricultura i ramaderia força equilibrat, amb predomini de la ramaderia per les condicions del seu territori, no? Però que tenien també petits pagesos que produïen doncs, hortalisses i fruita dolça i el que la societat argentina necessitava, encara que el producte dominant per l'exportació fos la carn de vacú. Bé, ara han modificat això i han introduït amb empreses de fora el conreu extensiu de la soja, de tal manera que l'Argentina s'ha convertit en el tercer país del món productor i exportador de soja i la seva principal font d'ingressos, de divises. Però abandonant la carn de vacú, arruïnant els petits pagesos que ja no produeixen hortalisses i pot donar-se el cas que d'aquí uns quants anys productes bàsics com són les hortalisses, la fruita dolça o la carn, l'Argentina les hagi d'importar. Això serà la segona Revolució Verda. Fracàs total, perquè l'Argentina ben segur es convertirà en el segon país del món exportador de soja, passant al davant del Brasil, però això és monocultiu que es va repetint cada any, cada any, cada any, aplicant soja i rendau de Monsanto en una mateixa superfície de terreny. Per tant, esterilitzant aquest terreny i contaminant-lo amb l'aplicació sempre dels mateixos adobs químics i pesticides. Per tant, just el contrari del que s'hauria de fer, que és diversificar i que és caminar cap a una agricultura sense usos de pesticides, herbicides i adobs químics. És un herbicida total molt antic. Pràcticament és de l'època del Gramoxone i altres. Vol dir gairebé 50 anys en el mercat català. És residual, encara que els seus fabricants diuen que no, i pràcticament ja era un herbicida caducat i, per tant, a punt de ser eliminat del mercat, almenys dels mercats del primer món, però resulta que en l'enginyeria genètica dels transgènics, la Monsanto, que també el fabrica, el va introduir per
controlar les males herbes a partir d'un transgènic resistent només al glifosat, és a dir, el que es comercialitza amb el nom de Rendau. I això li ha allargat la vida i per tant es continua utilitzant. Llavors, per parcs i jardins, doncs mira, per matar les males herbes, per no haver d'acabar. Per tant, és un estalvi en definitiva de mà d'obra sense tenir en compte els efectes residuals. Arruïnes el pagès primer i fas que provoques que s'hagi d'anar a buscar la vida a la perifèria de les grans ciutats en unes condicions de pobresa i a vegades de misèria iguals o superiors a les que tenia aquest pagès en el medi rural on vivia. Jo penso que avui, en tot el tercer món, s'hauria de conservar percentatges de població agrícola, de població agrícola, de pagesos, per tant, superiors al 50%, perquè és l'única forma de tenir gent ocupada. Si l'agricultura ecològica, que és la que en definitiva han practicat ells fins fa 4 dies, o que encara la segueixen practicant, ocupa més gent i produeix productes d'una gran qualitat que es podrien també exportar, doncs és això. No són revolucions verdes que s'haurien de potenciar, sinó aquesta agricultura ecològica que era la seva, la pròpia de tota la vida. Aquesta agricultura ocupa més gent, millor, si el que sobra és personal. És que aquesta gent a la perifèria de les grans ciutats no li poden oferir llocs de treball. Què ha de fer, anar a buscar papers i ferros a les deixalleries? No. Jo penso que justament és fora el model propi, necessari per tot el tercer món. I amb la crisi també pel primer món, evidentment. Perquè les desigualtats que hi ha estructurals en tot el tercer món fan que els grans propietaris de terrenys o empreses del primer món que han comprat terres, aquests sí que puguin desenvolupar la seva revolució verda. I és clar, enfonsen els preus dels mercats interiors i el primer que s'arruïna és el pagès, perquè en petites produccions necessita conservar el mercat a uns preus raonables. Aquests poden enfonsar els preus perquè tenen grans produccions, nivells de productivitat molt elevats, ocupen poca mà d'obra, costos de producció més baixos per unitat de producció, i qui rep és el petit. I aquest és el que plega. Perquè no s'ha volgut regular, perquè no hi ha cap d'aquests països que ho vulguin regular. Fa la impressió que els hi sembla que des del món ric els hi arribarà també la riquesa als seus països i els hi arriba realment la ruïna. Bueno, és un moviment a nivell mundial que pretén justament el contrari de totes aquestes misèries que he explicat fins ara, no? És a dir, va molt lligat a l'autonomia alimentària, a la sobirania, per tant, a la sobirania alimentària, va molt lligat a la producció ecològica, va molt lligat a la lluita contra els transgènics, va molt lligat a seguir defensant les reformes agràries estructurals que mig món necessita, o més. I sobretot, en el cas dels països més endarrerits, això, o unes altres polítiques agràries que haurien de partir dels seus de les seves pròpies estructures polítiques. I jo penso que és un moviment internacional, solidari i bé contracorrent, contra totes les tendències, les dels seus propis governs al servei de les multinacionals i les d'un primer món que, vamos, que ja no té consciència per res, no? I que llavors doncs acaba d'arruïnar les seves agricultures. És un moviment de resistència, però amb plantejaments, jo penso, molt coherents, molt, molt assumibles, molt necessaris. Sí.
És absurd que un país com l'Argentina tingui problemes d'alimentació pels seus propis ciutadans quan fins fa poc era el primer exportador de carn del món. És clar, i que ara la gent no pugui menjar carn a l'Argentina, doncs és un contrasentit, no? Això demostra el desgavell que hi ha i la necessitat de replantejar moltes coses. I en el cas, ja que parlem de Via Campesina, penso que és un moviment que ho està replantejant, reformulant molt bé. Altra cosa és que hi hagi prou força per canviar les tendències, no? Però, perquè és clar, Via Campesina té molta força, per exemple, Sant Carlos de l'Estero, i en canvi allà deu ser la regió de l'Argentina, l'estat, en què juntament amb el Paraguai, que està al nord de Sant Carlos, estiguin introduint, si més, les grans empreses estrangeres amb el tema dels transgènics, no? de la soia transgènica. Capgirar la cosa, fins i tot a nivell legislatiu, només serà possible a partir d'una gran aliança entre els que produïm, el que sembrem, i els que s'ho han de menjar. Veure que estem embarcats al mateix vaixell i que si no ens volem enfonsar com el Titanic hem d'anar junts i establir aliances en l'aspecte reivindicatiu, però també de consum. Allò que dèiem, la petita cooperativa, contactar directament amb els pagesos, perquè no hi hagi intermediaris al mig que distorsionin els preus en el mercat. Home, si mirem els nivells associatius, sí, hi ha democràcia a les cooperatives, encara que algunes tinguin problemes gravíssims que no superaran, cooperatives agràries. N'hi ha en els sindicats i n'hi ha en aquests moviments transversals, com per exemple Som el que sembrem, que no hi ha dirigisme, que és democràcia participativa, que és la democràcia directa en definitiva. En aquests nivells sí. Ara, més amunt, ja no. Les institucions no són participatives. No és democràcia directa, és democràcia delegada en tot cas. I per tant aquí és anar a votar cada 4 anys i després quedar-te a casa, perquè no et conviden pas a participar, encara que diuen que sí, però és veritat. O sigui, hi ha uns nivells, a nivell popular, a nivell de base, a nivell horitzontal, sí, i cada cop més amb models de democràcia participativa, no de democràcia delegada, i en les institucions no. Rotundament no. I la prova va ser aquella iniciativa legislativa popular pel tema dels transgènics, com en una hora i mitja s'ho van carregar, perquè no van voler que entrés en el debat polític i que tingués un ressò social que arribés a la gent. Really?